encara que no sol ser el més habitual perquè és un joc amb un component lúdic evident, si el professor vol, sempre pot descarregar-se un full Excel amb les estadístiques de la prova que ha fet, en les diverses tandes que han jugat. Pot descarregar en full Excel o un full de càlcul a través de Google Drive, en qualsevol cas ofereix la mateixa informació. I ja simplement haurem d'obrir per a comprovar quines són les consultes que podem fer. Doncs, tenim una estadística general, tenim els resultats finals del grup, per preguntes, després tenim també tota la informació de quines eren les respostes bones i les respostes incorrectes, en la pregunta 2 també, i després ja un poc menys vistós les dades tal qual, en cru.